Estem aquí al cor de les Garrigues, una terra en la que l'oliva arbequina s'ha adaptat durant tots aquests anys d'una forma sensacional i que la família PONS ha anat desenvolupant aquest cultiu d'una forma magistral. Aquesta casa que tenim aquí darrere és un mas de 150 anys d'història. Envolta tota la sabidoria d'un territori i d'un producte que és l'oli d'oliva. Han passat els anys, han canviat les formes de cultivar, ha canviat la forma de comercialitzar, però al final la terra és la mateixa. L'ADN oli de la família PONS està molt arrelat i té una història molt profunda, no? Tenim un besavi que viu una època difícil, l'època famosa de l'extraperlo. El meu avi és la persona que valoritza al màxim la qualitat del producte i que sap que aquella qualitat se pot explotar i es poden aconseguir grans coses. La frase més típica de l'avi és de l'oli d'arbequina i d'aquesta terra ve el millor oli del món. A partir de la tercera generació, començar a parlar de PONS al món és parlar de qualitat amb oli d'oliva. Finalment, amb els temps més actuals, arribo jo amb una visió més de producte de mercat i afegeixo un altre estil de comercialització, molt més orientat a un consumidor final, en fer que, com a obsessió de que tot el món, els 5 continents, puguin disfrutar d'aquesta excel·lència que la nostra família ens ha transmès, perquè pugui ser consumida d'una forma global en qualsevol país del món. A mi m'impressionen més els petits, la il·lusió que els hi veig, me penso que no la perdran, no? Me recordo jo amb el fundador de la dinastia PONS, que era el meu padrí, de que me portava el camp com ara portem els nets, no? I si se'n queden aquí al mig? Home, si se'n queda un al mig, una no, no passa res. I veuràs, prova-ho, i veuràs com no li fas mal. Veus? Així, i l'estires. S'estira i ja està. El meu padrí ja era un home que ens va ensenyar a mi i el meu pare també, que el que es tenia que fer és qualitat. Qualitat, hi ha poca gent que en fan, del muntó n'hi ha molts. Vull dir, i a més, carinyo. Si tu dones carinyo, el producte de la nostra finca no baixarà les qualitats. Si no hi ha amor pel camp, si no hi ha amor per la terra, si no es cuida d'una forma orgànica, sostenible, el territori, no hi ha un fruit excel·lent. I aquest fruit excel·lent nosaltres el concretitzem amb aquests sabors tan especials, amb aquestes textures, amb aquest gust únic que el trobem al final amb els olis de casa nostra quan els catem, no? Família, ja tenim l'oli nou aquí. Porteu, que provarem. Què us sembla? Per a mi és un moment de molt nerviosisme, de molta tensió, perquè al provar el primer raig d'oli, immediatament sabem com serà la campanya. Oh. El mateix gust d'herba de cada any, eh? Sí, sí. I és un momentet molt clau, eh? No mos cal parlar. Mira-mos de cara a cara i sabem com van les coses. Però l'olor d'herba d'aquest any potser és encara més intensa que la de l'any passat, eh? L'oli a casa nostra transmet la vida. Cada any el tornar a renéixer, un altre any l'arribada de la riquesa del nostre camp, que és la vida de les olives. El gran diferencial de PONS es transmeteix amb la passió. Som gent que hi fiquem un 100% de passió, som família que hi fiquem un 100% d'ADN des del primer punt del procés fins a la comercialització final. Estem fent
que milions de persones arreu del món puguin disfrutar d'un producte que quatre generacions enrere l'estava consumint el meu besavi en un entorn molt petit, en una comarca molt petita.